Robert Bonet, pianista i compositor. Després de 10 anys de carrera musical, l'artista ha volgut recopilar les peces més importants interpretades en directe en un treball audiovisual i musical gravat fa 6 anys al Teatre Bartrina. El Centre d'Amics de Reus es convertirà demà dissabte en l'escenari idíl·lic per presentar la seva primera pel·lícula. El documental, anomenat Un passeig per la història, és un recull de 24 entrevistes a diferents personalitats del món de l'art i la cultura. La intenció és presentar el documental en propers festivals cinematogràfics. I hem fet les mateixes preguntes als 24 i hi ha com dualitats de la persona que ha estudiat en conservatori, no? La cantant que ha estudiat en conservatori ho ha estudiat bé, i la cantant del carrer. I és curiós perquè totes les opinions convergeixen al final, no? I bueno, no ho vull desvelar perquè la gent que vegi el documental, però al final arribem amb conclusions molt maques sobre l'art. La presentació anirà seguida d'un sopar i el concert en directe de Bonet. Per fer-ho, comptarà amb la presència de 8 músics, introduint així l'estil de la seva propera gira, amb la dualitat del piano i la percussió. Però aquest cop ho he volgut fer tots junts, no? I llavors vaig amb 8 músics a la vegada, cello, violí, 2 percussionistes, baix elèctric, piano, 3 veus... Bueno, una miqueta... I els seguidors podran escoltar versions d'aquests 10 anys de Robert Bonet, però amb un toc diferent. El documental és només una part del treball realitzat per Bonet. L'edició física en format llibre conté un CD de les obres interpretades en directe i, per altra banda, un Blu-ray amb el concert íntegre del Bartrina gravat a 3 càmeres. El treball també compta amb les il·lustracions d'Eric Blanc i diverses fotografies del dia del concert.